un polític, o sigui, qui governa una comunitat autònoma o l'Estat, que aquí estan fent el mateix, s'han convertit en antisistemes. Per què? Perquè qui governa l'Estat o qui governa una comunitat autònoma, la seva primera obligació és presentar uns pressupostos, perquè és l'instrument pel qual el polític, el governant, executa les seves polítiques durant l'any següent. Doncs, escolta, el senyor Illa ni tan sols té intenció de presentar els pressupostos. I a l'Estat passa, ara sembla ser que la ministra Montero ha dit que segurament els presentarà, però és que el senyor Illa ni tan sols això. Sense pressupostos, que és l'instrument bàsic per fomentar polítiques d'educació, polítiques d'infraestructures, polítiques de millora dels serveis als ciutadans, aquest instrument que són els pressupostos no en tenim a Catalunya. I de moment ni tan sols hi ha intenció. Es dedica a presentar modificacions de crèdit, pactar-les amb els comuns i, per tant, pactar-les amb polítiques d'extrema esquerra que estan perjudicant els empresaris i a l'empresa, sobretot al Camp de Tarragona.